Hola a tothom. M'han demanat que us expliqués una mica com va anar l'ingrés d'aquest fons, l'adquisició, perquè es tracta d'un material que va sortir a subhasta en una casa de París. Com ha dit la directora general, el nostre interès, una de les línies d'investigació més sol·licitada per la gent que consulta l'arxiu i alhora una de les nostres principals necessitats és recuperar fons de dones i per la part que em toca, fons de dones fotògrafes. Si algú recorda l'exposició que vam presentar l'any passat a l'Umínic, també s'exposaven fotografies de 5 dones, però en aquell cas fotògrafes del territori que fotografiaven altres dones i que es preocupaven per aspectes sociovitals de les dones. En aquest cas es tractava d'una fotògrafa francesa que havia vingut l'any 33 a 25 anys a Catalunya en un viatge, no se sap si encarregat o sembla per ell que ella diu que sí, i passava una cosa que nosaltres als arxius no fem mai i que no aconsellem que es faci, i és que la casa de subhastes desmembrava un arxiu i el venia en porcions, en lots. Què has de fer davant d'una cosa d'aquestes? Quedar-te fora i dir jo no aprovo aquesta manera de desmembrar un arxiu o recupero tot el que pugui que faci referència a aquest viatge, a aquesta estada a Catalunya. I què era en si? El que es posava en venda era un sobret, una pochette, on estava el negatiu del pres, un negatiu 6x6, al contacte del mateix moment de la fotografia, i alhora els successors, que s'havien posat d'acord amb la casa de subhastes, legitimaven unes còpies que es feien per un dels millors tiradors francesos, i el que adquiria el negatiu, o els negatius, tenia el número 1 d'aquests negatius, que eren 5, van numerats. Se l'adjudicaven al preu de la subhasta al negatiu primer, que és els que esteu veient exposat. No us hem mostrat, evidentment, ni els sobres, ni els negatius originals, ni l'altre material que acompanya. Llavors, clar, n'hi havia bastants, vull dir, sortien bastants a la subhasta, i aquesta subhasta es va organitzar en 2 dies. Coincidia, a més, que eren dies festius, el juny de l'any passat, la festa local, tancament de l'arxiu, però vam demanar un dia, vam fer ordre de compra, i en aquell dia vam veure que se'ns escapaven moltes peces molt interessants. Una molt interessant, que evidentment no tenim, però és l'estació de França, una imatge de l'estació de França il·luminada per un raig de llum molt interessant. Llavors, el segon dia vam anar directament per compra telefònica, i aquell dia vam poder adquirir bastant més material. En total, 34 imatges. I aquestes són les que, juntament amb les que la Victòria ens presta, que les seves majoritàriament, 8 són vintage, són originals d'època, i 3 són també modernes, adquirides a la mateixa subhasta que nosaltres. I és el material que us presentaré. I ara, tot seguit, us presento a la Victòria Convalia, que té un currículum molt llarg, que intentarem sintetitzar. És llicenciada en art per la Universitat Autònoma de Catalunya, amplia els seus estudis a l'École des Hautes Études de Sciences Sociales i és doctora l'any 83 en Història de l'Art també per la Universitat Autònoma. Com a experiència professional és directora artística del Centre Tecla Sala d'Hospitalet des del 96 al 2002, assessora de les plàstiques de la Comunitat de Madrid des del 2004 al 2007 o comissària del pavelló espanyol de la Bienal de Venècia en el 97. Com a professora, trajectòria acadèmica, és professora de la Universitat de la Facultat de Belles Arts, entre el 74 i el 83, professora de l'Escola Eina entre el 76 i el 83 i professora de la Facultat de Geografia a l'assignatura Conceptes d'Art Contemporani i en un màster en Crítica d'Art. També ha estat investigadora convidada a la Universitat de Nova York i beca de la Generalitat per al projecte Picasso Miró. Ha col·laborat en quantitat d'articles, ha publicat també molts llibres, entre els que destacarem precisament el de l'any 2019, Dora Maar, la fem invisible.
i en darrer lloc va rebre la medalla President Macià i és Chevalier des Arts et des Lettres de l'Estat francès. I ara, si més no, li dono la paraula. Gràcies, i en primer lloc gràcies per venir a tots vosaltres i sobretot gràcies a l'Arxiu Nacional de Catalunya, que jo felicito perquè han fet una compra fonamental. És a dir, quan jo em vaig enterar per la Imma, li vaig dir de seguida felicitats perquè és el que s'havia de fer. I també després vaig pensar, home, quan jo pujava per algunes fotografies, les que jo no em quedava, perquè sóc una vulgar particular, se les estava enduent l'Arxiu Nacional de Catalunya, cosa que em sembla molt bé. Gràcies també a la Imma i al Miquel Pérez Latre, que han muntat amb mi, sobretot ells, han penjat estupendament bé les fotos que després al sortir veurem en aquesta petita exposició, però de gran rellevància. I gràcies al director de l'Arxiu i a la directora general de Patrimoni per la seva presència. Bé, solament us explicaré una mica breument qui era Dora Maar, perquè és veritat que a França se la coneix molt més i potser fins i tot als Estats Units, però no tant a Catalunya i a la resta de l'estat espanyol. Ella la donem per francesa, però era filla de Josef Markovic, que era croata, i que era un arquitecte bastant conegut, i de Julie Voisin, que era una senyora francesa. El pare havia fet el pavelló per Bòsnia-Hercegovina a l'Exposició Universal de París de l'any 1900, és a dir, que ja veiem que tenia una certa rellevància. I el pare, com molts francesos d'aquella època, va anar a Buenos Aires a veure si feia grans edificis i feia fortuna. I, per tant, la Dora Maar va passar una part de la seva infància a Buenos Aires. I per això parlava un espanyol perfecte. Jo amb ella parlava en francès, però sempre es diu que amb el Picasso segurament també li va encantar el fet que ella pogués parlar espanyol també, no? Ella va ser una jeune fille rangée, com es diu en francès, o sigui, una noia de casa bona, que va estudiar, de seguida es va veure que volia entrar en el món de l'art i va estudiar primer a les Arts Decoratives i després a l'Acadèmie André Lhote, que era una de les millors per pintura. Dic això i ho subratllo perquè ella és fotògrafa i pintora també. Llavors, en aquesta Unió Central dels Decoratius, ella té unes amistats fonamentals que són amb Marianne Clouzot i amb Jacqueline Lambà, que després serà la dona d'André Breton, i que en realitat, quan jo vaig poder parlar amb la Dora Maar, em va explicar que ella els va, si no ajuntar, els va presentar. Bé, l'any 28 ella entra també a l'École de Photographie de la Ville de París i comença a tenir encàrrecs l'any 28. Sobretot els primers encàrrecs són del que ella em va dir a mi, c'est l'époque de la mondanité, o sigui, retrats de gent de la burgesia o de l'aristocràcia, del bon monde francès, i després retrats de moda, o sigui, fotografia de moda que es fa en estudi, que per guanyar-se la vida, malgrat que no ho necessitava gaire, però ella va posar un estudi l'any 31. L'any 31 va posar aquest estudi amb un amic que era Quefer, i potser, com que Fer havia participat en una pel·lícula on treballava Buñuel, potser la Dora Maar va conèixer Buñuel. No ho sabem, però jo ho dono com una conjectura. Ella treballava amb una Leica i amb una Rolleiflex 912. Llavors té un primer amant, que és Louis Chavans, que és un personatge interessant, perquè va ser el muntador de La Talente de Jean Vigo, i va ser guionista, és a dir, que és un personatge que després la història a França ara se l'està estudiant, però bastant, però a Espanya ningú ho sap o molt poca gent sap qui és, però que la història es va portar com malament amb ell i va treballar per la televisió i coses una mica així secundàries, diguéssim, però és un personatge que era molt elegant, molt sofisticat i que la va introduir en el món, diguéssim, bohemi de Montparnasse. Sobretot perquè pertany
pertanyen a un grup que es diu Du Cinéma, amb el Louis Chavans, on comencen a haver-hi, podríem dir, presurrealistes, o sigui, són uns anys en què ella ja pot començar a sentir del grup surrealista. I entren al grup surrealista l'any 34, per Paul Éluard, per l'amistat amb Paul Éluard. I també l'any 34 coneix Georges Bataille. Georges Bataille, que sabeu tots que era el gran escriptor erotòman i també revolucionari, té punts de contacte. Això, si veieu, tenim un documental a Filmin que es diu simplement Dora Maar més enllà de Picasso, que el podeu veure tranquil·lament, fet amb molts pocs diners per un company de la televisió i per mi, però que allà parlo molt d'aquesta conjunció Bataille-Dora Maar, perquè els uneixen dos temes fonamentals que són Eros i la mort. Ja sabeu que per Georges Bataille podríem dir l'amor i la mort estaven, i sobretot l'erotisme i la mort estaven molt lligades. I participa amb ell, i també amb André Breton, en un grup a l'esquerra del comunisme que es deia Contraatac. Era un grup molt interessant, que en el meu llibre jo l'estudio molt, el meu llibre Dora Maar, que encara es troben exemplars, de l'any 13, a Editorial Circe, era un grup anticomunista però a la ultraesquerra, és a dir, estaven més a l'esquerra dels comunistes. I de sobte tenien algunes idees, podríem dir, bastant heterodoxes, com la llibertat pels nens, o sigui, que no depenguessin dels pares, anaven en contra de lo que ells consideraven un comportament petit burgès dels comunistes, és a dir, que era un grup que va durar molt poc, però molt interessant. I llavors el que enllaça amb la nostra exposició d'aquí és que ella fa molt, sobretot al 35-36, la foto de rue, o sigui, foto de carrer, que és un gènere per excel·lència, que a vegades avui se li diu documentalisme. Però ella no és ni com... és molt personal, ja ho veureu. Té un to bastant misteriós, ara us diré les seves preferències de temes, però no és ni com Brassai, ni com Cartier-Bresson, o sigui, és molt diferent de Man Ray, que va ser amic d'ella. És una mirada per aquests àmbits de la societat marginats i marginals, els pidolaires, els passejants del carrer, els que són de totes les classes socials, els menystinguts, i també les velles, les mares amb fills, els nens. I és una mirada amb el que podríem dir, quasi bé a vegades jo dic de pietat laica i molt humanista. I no és un instant decisiu com el Cartier-Bresson, ni és molt fred com el Brassai, és una cosa diferent, molt particular. Es veu una foto de Dora Maar i dius, si la coneixes, dius, és Dora Maar, perquè a mi a vegades em passen, com a especialista que soc, em passen fotos i jo ja dic, això és un fals Dora Maar. Ja hi ha falsificacions. Llavors, també a vegades mostra un humor molt subtil, a vegades un humor negre, que això es veia a les fotos a Londres, a Barcelona no tant. A Barcelona després us explicaré el que jo veig en aquestes fotos de Catalunya. L'any 35-36 fa uns famosíssims fotocollages i fotomuntatges, que és quan es retallen de revistes coses i després es junten amb uns altres fons, i si això es fotografia a sobre és un fotomuntatge. I aquests, com solament hi ha uns 12, una dotzena, estan majoritàriament al Pompidou i a museus com San Francisco. I aquí tenim un que és, a més, l'estranya font basada en una fotografia a la Diana Casadora de la Gran Via de Barcelona. Per tant, hi ha un fotocollage que està fet a Catalunya. Ella forma part del grup surrealista i coneix, com ja he dit, a Éluard i a Breton. És molt reconeguda, és a dir,
després va ser oblidada, però els surrealistes l'admiren no solament per la seva bellesa, que ho veieu aquí a la foto de darrere, sinó també per les seves fotografies. Li envien postals, li envien cartes, etc. I sempre és el testimoni de la nostra admiració. I realment ja el 7 de gener de l'any 36 coneix a Picasso. A Picasso li és presentat per Paul Éluard amb una presentació del Crim de Monsieur Lange, una pel·lícula de Jean Renoir, i en aquell moment solament hola, presentacions i res més, i creiem que s'inicia la relació al mes de març, però Picasso, que ja sabem que era molt famaller, com diuen a Mallorca, tenia altres relacions, no solament estava casat legalment amb Olga Klokova, sinó que havia tingut una filla, que és Maya, de la Marie-Thérèse Walter, i en aquells moments, a la primavera del 36, té un breu afer sentimental amb Alice Raon, que és una pintora surrealista molt interessant, molt guapa també, casada amb el senyor Wolfgang Paalen. Paalen va amenaçar amb suïcidar-se per aquesta relació adúltera, podríem dir, de la seva dona amb el Picasso. Però Picasso ja s'oblida de Alice Raon perquè s'enamora, a mesura que passen els mesos, de la Dora Maar, i molt. És un amor apassionat, que tot això ho veureu a la pel·lícula de Filmin, si la veieu. I què passa? Que en el 36, òbviament, esclata la Guerra Civil Espanyola. Per què Picasso no ve a Espanya? Bueno, per molts motius. Una, que era molt manta, o sigui, no es movia per inèrcia, no? I una altra és que, a pesar de que tenia la seva mare que vivia a Barcelona, al Passeig de Gràcia, ell no es mou, li va dir a la Françoise Gillot, per inèrcia, i jo crec també perquè estava esclatant aquest amor apassionat amb la Dora Maar. I van junts a Mougins, al sud de França, amb aquest grup on hi havia Man Ray, els Cervós, i hi ha unes fotos delicioses d'aquest estiu. L'any 37 és l'any de Guernica, que com tots sabem, i li fan aquest encàrrec al govern de la República a Picasso, i com ha de ser un mural enorme, és Dora Maar qui li troba un atelier, o sigui, un taller gran perquè pugui pintar el Guernica, i li troba el que s'anomena Grenier Barrault, de l'actor i mímic Barrault, que ja l'havia deixat i que està a la rue de Saint-Augustin i que encara existeix. És un hotel meravellós del segle XVII, que ara no sé el que hi ha perquè volien fer un hotel de 5 estrelles i per sort s'ha aturat. Bueno, pinta el Guernica, com tots sabem, i és Dora Maar la que, per la seva posició privilegiada, fa la sèrie famosíssima de fotografies de tot el procés que ens dona al públic una imatge fonamental de com pintava Picasso. Llavors tornen al sud de França l'any 37, l'any 38, l'any 39. I l'any 39, evidentment, al setembre esclata la Primera Guerra Mundial. Llavors Picasso, molt preocupat pels seus quadros, torna a París i després se'n va a Royan i comença, així com l'ha retratat amb ella, guapa, platòrica, sensual, tot el que voleu, a partir de l'any aproximadament 39 comença a retratar-la torturada, distorsionada i a vegades com un monstre. Per què? Llavors, per una banda, és una víctima, o sigui, per una banda, ja la relació s'estava deteriorant i es barallaven molt perquè eren dos caràcters molt forts, amb dos, i per una altra banda Picasso, com li van preguntar directament, va dir no, jo no la vaig retratar així per sadisme, sinó que ella era així, cosa que és una mica veritat perquè ella era molt torturada, però també era un símbol de totes les víctimes que moltes vegades a la història de l'art han sigut dones, de batalles, d'episodis dramàtics, la dona víctima, la dona que plora. L'any 41 Picasso fa El desig atrapat per la cua, on Dora és l'angoixa prima, o sigui, participa en moltes coses, i
El que passa és que Dora ja comença a veure que realment la relació es deteriora perquè Picasso coneix a François Gillot, que per cert acaba de morir, com sabeu, ahir o abans d'ahir, l'any 43. El 44 Picasso es fa del Partit Comunista. Jo li vaig preguntar a Dora particularment per què pensa que es va fer? I ella va dir, no ho sé, com ella havia estat tan en contra del Partit Comunista, devia ser Luar, devia ser Luis Aragón. Clar, jo com a espanyola que soc li vaig dir, home, sota Franco resulta que els comunistes havien lluitat moltíssim contra el franquisme i potser per això ell es va apuntar en aquest partit. Què va passar? Que l'any 45 Dora ja entén perfectament que l'afer amb la François Gillot no és una tonteria ni una bagatela i té un episodi psicòtic, té un episodi de bogeria. I la posen en mans del doctor Lacan, el famós doctor Lacan, el psicoanalista, però no la tanquen a Saint-Anne, que era, diguéssim, el psiquiàtric popular per tothom de París, sinó a la clínica de Sant Mandés, una altra cosa que jo vaig descobrir. I solament està 10 dies, perquè vaig descobrir la factura que va pagar, evidentment, Picasso. I com ho supera aquest abandonament, la Dora Maar? Ho supera amb 2 coses, el psicoanàlisi amb Lacan i també un retorn al catolicisme. Jo això sí que em vaig atrevir a preguntar-li directament, li vaig dir, escolti, però aquest retorn al catolicisme d'on li ve, perquè diuen que devia ser Lacan que la va, diguéssim, fer girar cap a aquest catolicisme. Ella em va dir, no, vaig retornar al catolicisme de la meva infància. El cas és que llavors troba l'any 52 un pare espiritual i jo sempre penso que va suplir, diguéssim, Picasso per un pare espiritual que es deia Jean de Montleón. De fet, ella fins i tot es volia fer de l'ordre de Sant Benet, la Dora Maar. El que passa que també he vist una carta de l'abat Dom Jean de Montleón que li diu, bueno, ja s'ha vist que aquest intent de vostè és massa fort per vostè perquè, esclar, la vida monacal era i és molt dura, o pot ser-ho, no? I ella realment a partir del 37-38 es posa a pintar una altra vegada. Però com m'ha dit una periodista aquest matí, m'ha dit, és Picasso que la va obligar a deixar la fotografia? No. Qualsevol persona intel·ligent i sobretot artistes no diuen a algú deixa la fotografia i posa't a pintar. El que passa és que ella, amb una carta al seu pare, ja li diu m'he cansat de la fotografia i he tornat a la pintura, que ella coneixia per l'Acadèmia André-Lhote. Ella havia fet tot un aprenentatge de pintora i és evident que viure amb el millor pintor del segle et dona ganes a lo millor de tornar a pintar. I des de llavors fins al final dels seus dies va ser pintora amb una mica de parèntesi perquè va tornar a fer fotografies, jo crec que als anys 60-70 i el Pompidou diu als anys 80, però en realitat no ho sabem sense certa. I ella va fer primer unes pintures imitant a Picasso, que curiosament ara són caríssimes al mercat perquè s'assemblen a Picassos, però després comença a ser ella mateixa i pinta uns paisatges molt sobris del Luberon perquè Picasso li va comprar l'any 45 una casa a Menerve, molt bonica, jo hi he estat, s'ha convertit en una residència per artistes i per escriptors, la va comprar una milionària americana i l'ha redecorat, qui hagi estat allà la recordarà, però ella el que fa, i té tota la raó, és anar-se recluint a poc a París i a la seva casa de Menerve, que li agradava moltíssim. I es reclou paulatinament, com dic, a la seva casa que estava a la rue de Savoie, a 2 passos de l'atelier de Picasso. Molts amics la volen veure i no vol veure ningú, sobretot ja a partir dels anys 70, 80, 90,
i ella mor a l'any 97. Jo vaig poder parlar amb ella l'any 94. Dit això, després jo faig la primera exposició de la Dora Maar pública i retrospectiva l'any 95 a Bancaixa, a València, i després han vingut les exposicions del Pompidou i de la Tate Gallery farà 2 anys. I llavors, què podem veure, que us ho explico molt ràpidament perquè les veurem, de les imatges que aquí tenim del viatge a Catalunya. Les hem partit amb 3 temes, que hi ha la gent, on veiem això dels nens, els infants, els desheretats, el sex, que és un tema que li agrada moltíssim, els personatges populars. Descobrireu que veiem a la Monyos, que veiem a venedors ambulants. Després veiem el mercat de la Boqueria, que és fantàstic perquè hi ha fotos plenes de vida de la Boqueria. Després veiem el Somorrostro, que és el que ara és la Villa Olímpica, si no m'equivoco, i llavors era un lloc de barraques. Després hi ha la ciutat, on ella, evidentment, fotografia Gaudí, veurem unes fotos del Parc Güell molt oníriques, i aquesta famosa del vedell bicèfal del fotocollage de la Gran Via. I després ella va a la Costa Brava, on el Xarensol, que era un crític d'art, li diu que per què no va a Lloret, i després ella diu no, m'ha agradat més Tossa, i va a Tossa de Mar. I Tossa era ja un lloc meravellós, freqüentat per l'Olga Sakharov, per Marc Chagall, per tants, Picabia a principis de segle, per tants pintors i també escriptors, i ella va allà, s'allotja en una pensió, perquè no sé si hi havia l'any 33 algun hotel, però ella s'allotja a una pensió, i és molt interessant pels que coneixem Tossa de Mar, que jo ja havia passat les meves vacances de nena i de jove, veure com és Tossa de Mar l'any 33. Tenia molta menys vegetació i Dora Maar sobretot veu els pescadors que estan remenant les xarxes, veu un grup de catalans i estrangers que estaven allà, on hi havia el Pere Créixams, hi havia el George Cars, o sigui, un nucli de pintors catalans i estrangers. Els estrangers normalment, la majoria eren que estaven fugint del nazisme a Alemanya, perquè estem l'any 33. S'Agaró, el que després serà S'Agaró, ella fotografia un xalet raríssim que es deia Xalet Montseny, que en realitat és surrealista sense saber-ho, perquè té uns tendals a ratlles, té dracs fets amb ciment, té un molí, i això la va entusiasmar. Bé, dit això, ja acabaré perquè penso que estaria molt bé que em poguéssim fer preguntes. Solament us diré que quan va sortir aquesta Arcurial, aquesta subhasta, l'any passat, per tots va ser una, i per vosaltres també, no solament una sorpresa, sinó un misteri, perquè vam dir com, encara queden fotos de Dora Maar, i que la història, que també és de pel·lícula i rocambolesca, ve de que algú, no sabem qui, ni se'ns ha dit mai, ni la casa ho diu, algú va trobar, no sabem si al carrer o la casa o on, una capsa d'aquestes que hi ha als bancs per posar diners i guardar-la al banc mateix, aquests negatius inèdits de Dora Maar. I llavors aquesta persona desconeguda devia adreçar-se amb algun expert i l'expert li devia dir, això és Dora Maar, o sigui, l'expert sí que li devia dir això és de Dora Maar i no es pot vendre així com així, hi ha uns drets, hi ha uns hereus sobretot, i jo soc amiga dels hereus, per exemple, dels francesos, i es va posar en contacte amb els hereus. I llavors són aquestes 3 bandes que es van posar d'acord per sortir tot aquest material inèdit a la subhasta, i suposo jo que després es devien repartir els guanys, però la subhasta, que és el que ha explicat molt bé la Imma, va ser una meravella, perquè jo deia, però si surt aquesta que tenim una altra versió, i a vegades, per exemple, del SEC de Barcelona, hi ha 3 fotos seguides que tu entens perfectament la que ha agafat per imprimir i les altres que les ha deixat de costat, no?
aquesta subhasta d'art curial va tenir molt d'èxit i jo mateixa, quan vaig trucar a algú que era expert en fotografia, que jo no ho soc, em va dir, home, però si són còpies modernes. Jo vaig dir, bueno, però és que això és importantíssim perquè són fotos inèdites de Dora Maar fetes a Catalunya l'any 33. Jo mateixa vaig comprar 3. O sigui, ja sé que no són els vintage, però són un document meravellós que l'Arxiu Nacional havia de tenir i finalment ha fet amb molt bon criteri per part seva. I és tot. Gràcies. Bueno, bé, no? I ara, si voleu preguntar coses, jo estic disposada a contestar el que vulgueu i la Imma també, no? Jo et puc fer una pregunta? Sí. Es podries comentar on es conserven altres originals de la Dora Maar? On es conserven? Sí, altres institucions que tu coneixes. Sí, bé, quan va sortir les primeres subhastes, que m'he oblidat de dir-ho, ella mor l'any 97 i llavors l'any 98 i 99 els hereus posen a subhasta pública els seus béns i ella tenia, per exemple, tenia 130 Picassos. Alguns eren així de petits, però alguns eren olis i aquarel·les i de tot. I tenia també fotografies i obres d'art d'altres, Balthus, no sé, Braque, Léger. És a dir, que a la subhasta que jo vaig assistir, en general la gent el que volia era els Picassos i els altres i tal. I les fotos de Dora Maar, perquè jo sóc una simple particular professora d'universitat, és que costaven poquíssim, o sigui, costaven 600 euros. I clar, jo vaig comprar aquests vintage, per exemple, i molta gent va comprar, i dibuixos sortien a res, sortien quaderns sencers, que ara ja es fan moltes exposicions amb els dibuixos i els olis de Dora Maar. Ara està també molt de moda la pintura de Dora Maar perquè és Dora Maar. Llavors, de totes maneres, evidentment l'estat francès es va espavilar i va fer el que es diu droit de, ara no me'n recordo. Tanteig i retracte. Bueno, tanteig i retracte, i llavors unes quantes fotos, les més importants, se les va quedar a l'estat francès, que estan al fons del Pompidou, i després jo, en aquell moment, francament, us dic la veritat, que ja ha sortit publicada en aquells anys, vaig trucar al Pasqual Maragall, que coneixia molt bé, i li vaig dir, escolta, Pasqual, aquí surten unes fotos fetes a Catalunya per la Dora Maar, i jo crec que això ho ha de tenir Catalunya. I llavors ens va dir, vés i connecta amb el Museu de la Ciutat, cosa que vaig fer, i em van dir, no tenim diners. Clar, jo em vaig quedar molt frustrada. I llavors és quan vaig escriure al director general de Belles Arts de Madrid i li vaig dir, és que surten fotos del Guernica, que a més em podia haver quedat jo també, no? I dic, jo crec que això ha d'estar en un museu a l'estat espanyol, no? Perquè són el Guernica, i tenim el Guernica. I sí, les va comprar, que estan al Reina Sofia. Després el Reina Sofia va comprar el SEC, cosa que vosaltres teniu una altra versió del SEC, i el Pompidou té moltes ara, perquè, o sigui, tenia unes 12 i després jo vaig descobrir l'exposició que deu tenir unes 20 i tots els negatius han sigut depositats al Pompidou. I després el Museu de San Francisco dels Estats Units i el MoMA, San Francisco deu tenir una 20 i el MoMA deu tenir una 12. És a dir, que hi ha grans museus especialistes, i la Tate té 2 o 3, i el Metropolitan té 2 o 3, és a dir, elles estan als millors museus del món. El que passa és que a Catalunya almenys tenim aquestes 34 que estan molt bé i que són a la nostra terra. Hi ha alguna altra intervenció? Bé, doncs en tot cas, gràcies per aquesta magnífica exposició sobre la vida i sobre també l'obra de la Dora Maar, i que ara complementarem amb la primera visita a l'exposició. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.